Estan a punt de veure Programant-se, una nova entrega dels vídeos estúpids de la Berta i en Rusca que acaba d'arribar per a tots vostès a la plataforma del YouTube. Seguin còmodament i gaudeixin de l'espectacle. Tilang! Programa en què? En sé. En sé? Que la que en saps, per això he vingut, no? A què has vingut? A programar. A programar en què? En sé. Però si en saps, per què vens? No, que no en sé. Aviam, en sé o no en sé? Tu sí! Sí, jo en sé. I també en sé en Python. Vale. 3, 2, 1... Corre! Per la porta. Ah! Ai, perdó, perdó. Per què? T'he donat un cop. Ah, no he entrat. Què m'has estirat? No m'ajudes? No. Ah! Ai! Perdó. Per què? T'he donat un cop. No m'he entrat. No. Ta-bum! Bum! Oh. Bum! Oh. Bum! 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 Ui, perdona. Per què? T'he torturat violentament amb aquestes cadires. Ah, ho he torturat. Ah. Bye.